Les grans constructores de Menorca asseguren que la manca d'inversió en carreteres i els retards en les adjudicacions de les obres previstes han perjudicat seriosament el sector. Una mostra, diuen, d'aquesta paràlisi és que feia 4 anys que no arribava a l'illa material per a la millora de la xarxa viària. Tot això es grava d'alta resistència específica per a la construcció de carreteres. En previsió de les pròximes obres, el tram entre Ciutadella i Ferreries, les constructores de Menorca l'han importada des de Tarragona per un cost de 140.000 euros. Que això és un tema que l'han de suportar les pròpies constructores. No ens queda altre remei que arriesgar i estar preparat pel que pugui venir. Això és el motiu d'haver de crear aquesta inversió i es trucarà per si surt i mos toca, perquè una cosa és que sortiguen poques i saltes que després les poques que surtin te puguin tocar a les constructors de realitzar-ho. Les 3.600 tones de grava que avui es descarregaven al port de Maó serveixen per cobrir 7 quilòmetres lineals de carretera. I feia 4 anys que no arribava cap comanda com aquesta a l'illa perquè, segons els constructors, les inversions en la xarxa viària han estat mínimes els darrers anys, a pesar que des del 2007 el Ministeri té assignat 68 milions d'euros per a carreteres a Menorca. Que sí que m'ho perjudicar, perquè en aquest moment totes les constructores de Menorca estan fals de feina. Per tant, això és una obra que podia donar prou feina a totes les constructores d'aquí i podien tenir 3-4 anys de feina totalment desugadament. I estem patint les conseqüències d'aquests retrassos que tenim, que hi ha molts dies que no sabem ni què han de fer el personal. La grava arribada avui es du a la pedrera de Santa Bàrbara, l'O. La diferència amb la pedra que es produeix a l'illa és la seva resistència davant del desgast. En origen, el metre cúbic d'aquest material val 15 euros, però el transport fins aquí pot arribar-la a encarir fins als 50 euros per metre cúbic.